cop d'ull al sumari. Els germans escenògrafs Josep i Jordi Castells i un dels impulsors de la Fira de Sant Isidre, Tomàs Elias, reben la màxima distinció de Cardedeu, la Creu de Terme. Un ple extraordinari omple la sala de les columnes en un emocionant acte per homenatjar aquests tres cardedeuencs. Entesa per Cardedeu, retira la seva candidatura a les eleccions municipals. La formació argumenta que no ha pogut cohesionar el seu projecte, que implicava els grups d'Iniciativa Verds, Amb Ensem i Més, i Benjamí Tous, finalment, no serà alcaldable. Amb aquesta baixa, Cardedeu tindrà només 6 llistes per formar el nou ajuntament, una llista menys que les que va tenir el 2011 i el 2007. L'Associació de Veïns del Centre ret homenatge a Andreu Pruixent en el 15è Memorial de Poesia. L'acte d'homenatge al cardedeuenc, vinculat a entitats culturals com l'ATAC, omple el centre cultural com cada any després de Sant Jordi. Els germans Marc i Àlex Márquez passen un dia de curses al kàrting de Cardedeu per fer-hi una promoció. El diumenge, el gran dels germans es va fracturar un dit mentre corria i va ser operat d'urgència per poder seguir competint. Aquest dissabte, el ple de l'Ajuntament de Cardedeu va concedir la Creu de Terme. Per unanimitat, Tomàs Elias, promotor de la Fira de Sant Isidre, va rebre la màxima distinció de la vila. I amb 15 vots a favor i les abstencions del Partit Popular, també els germans Castells van recollir aquest guardó. Ple extraordinari a l'Ajuntament amb un sol punt a l'ordre del dia, concedir la Creu de Terme als germans escenògrafs Castells i a Tomàs Elias, promotor de la Fira de Sant Isidre. Com me sento d'aquests moments? És com un nen petit en sabates noves, perquè és una cosa que no l'havia esperada mai en la meva vida, ha sigut una gran sorpresa, no? I, en fi, una cosa voldria dir, que no és solament... M'ha agradat sempre aportar un gra de sorra per les coses del poble, el que sigui. Ara també vull dir que sempre he estat acompanyat d'uns companys molt bons amics, i entre tots ho hem fet tot. Jo estic molt agraït, doncs, pel guardó aquest que m'han otorgat, perquè ja dic, jo no hi comptava mai, no hi comptava mai. I solament dir que és una cosa impossible, però si tornés a la vida, altra vegada tornaria a fer el mateix, i si pogués, millor. Estem contents, estem feliços. Bé, un reconeixement que, esclar, tu no fas res perquè algú et doni alguna cosa, ho fas més aviat per donar a tu, i en aquest cas et donen. Llavors això sempre sorprèn. I esclar, agrada. O sigui, a tots ens agrada que ens festegin. I en aquest cas, doncs, està claríssim que ens han festejat fins a donar-nos el premi. En rebre el guardó, Tomàs Elias va agrair el premi molt emocionat. Estic molt emocionat. I quan una persona està molt emocionat, no li sap res. L'única cosa que diré és moltes gràcies a totes i cada una de les persones que van creure que jo era digne de rebre aquest guardó. I una vegada més, moltes gràcies a tothom. En Jordi i en Josep Castells Planes van dedicar el guardó a la seva mare, Mercè Planes, i al seu pare, l'artista Pepe Castells, que també va rebre el mateix guardó anys enrere. Penso que sí que hem de donar un agraïment als nostres pares, a la nostra mare, sobretot, i a en Pepe. En Pepe, perquè tal com ja ho han explicat aquí, va ser qui d'alguna manera doncs, ens va posar les eines als dits perquè ho poguéssim fer. I la nostra mare perquè va saber conduir la generositat. Per tant, que per ells va. Som el que som per el que hem tingut abans i per l'ensenyament. Se pot ser bona, pot ser dolenta, però és que no hi pots renunciar i per tant és un deure que tenim en el nostre cas d'agrair-li a la nostra mare i al nostre pare. No ens cansem de dir-ho perquè és així. Pels Castells aquest va ser un acte previ a un altre de gran envergadura i és que els escenògrafs recolliran el dia 4 de maig la Creu de Sant Jordi. Dels tres homenatjats aquest dissabte, avui repassarem la trajectòria d'en Tomàs Elias. El coneixereu perquè sempre ha estat al darrere de l'organització de la Fira de Sant Isidre.
explicarà una mica com és que ha sortit... En Tomàs Elias ha estat al capdavant de l'organització d'esdeveniments com els Tres Tombs i la Cavalcada de Reis. Com a responsable de l'Associació Cavallista de Cardedeu, durant molts anys va promoure la recuperació de la tradició de beneir els animals. Aquesta festa ve de molt antiga, de molts anys ja, perquè jo recordo, doncs jo vaig començar a participar en aquesta festa que jo tenia 5 anys, en tinc 60. A 5 anys ja vaig començar sortint muntant un burret. I, per sort, no crec que ni per malaltia hagi fallat mai cap any. I fins que no es van monitoritzar les carrosses, els cavalls també van ser els que conduïen a Ses Majestats fins a l'Ajuntament el dia de Reis. Van baixar de les seves carrosses reials i van ser rebuts per tots els nens de Cardedeu. Però sobretot si per alguna cosa ha destacat en Tomàs Elias ha estat per la recuperació de la Fira de Sant Isidre. El 1984 se'n va fer la primera edició després d'anys d'interrupció i en què ja comptava amb expositors de sectors com el de la indústria, el comerç, la restauració i les entitats. I estem molt agraïts i satisfets en el poble de Cardedeu per haver participat amb la seva presència tan numerosa en aquesta fira. I esperem que cada any sigui més, i agraeixin i donen aquesta importància, i que degut a això doncs nosaltres no repararem amb esforços per cada dia o cada any millorar més la fira. General, Tomàs Elias ha format part de la comissió de la Fira de Sant Isidre, l'òrgan sobirà de decisió i execució pel que fa a l'organització firal. Porque ha hecho, esto no fuera estado todo, no se cogería. Y estem molt agraïts. Com us explicàvem al principi de l'informatiu, avui a l'espai d'entrevista ens acompanya en Tomàs Elias, que el dissabte va rebre el Premi de la Creu de Terme. Bona nit, Tomàs. Bona nit. Dissabte el vam veure molt emocionat, ara que ja es pot mirar una mica més l'acte. Ara sí, mira relaxat. Ara que es pot mirar més l'acte amb més perspectiva, com ho va viure? Com se sent? Home, vaig viure una cosa que primera que va ser una de les sorpreses més grans de la meva vida, perquè no havia comptat mai que jo pogués tindre aquest, aconseguir aquest guardó, no? Com d'això, perquè quan fas les coses o prens part en associacions o el que sigui per fer coses, com que ho fas perquè t'agrada, doncs no penses mai que has de tenir una recompensa. I per això per mi va ser una gran sorpresa, això. I la veritat, sí, em va emocionar molt, perquè no mai m'hi he trobat, doncs, tanta quantitat de persones aplaudint, que els aplausos doncs eren per tu, o anaven dedicats a tu. I això, encara que sembli que no, doncs es emociona i potser perquè ja m'he fet gran, doncs és més fàcil que m'emocioni. Vostè ha participat en molts esdeveniments de Cardedeu, els Tres Tombs, la Cavalcada de Reis, però també va ser un dels promotors de la Fira de Sant Isidre. Com ha sorgit la idea de crear aquesta fira, Cardedeu? La idea de crear aquesta fira és una mica llarga d'explicar, no. Això va començar, el primer que vam començar va ser els Tres Tombs, recuperar la festa de Sant Antoni, que feia anys que no es feia. I entre 6 o 7 companys vam dir, anirem i farem la fira, farem el Sant Antoni. Vam posar 10.000 pessetes cada un de la nostra butxaca per començar la festa, i la vam començar. Que això devia ser l'any 78 o així que vam començar. Després d'allà, la que feia 2 o 3 anys que fèiem el Sant Antoni ja, va venir a organitzar la Cavalgata de Reis. La Cavalgata de Reis també feia uns anys que ja sí es feia una mica de Reis, o anava a les columnes, a l'Ajuntament, als Reis, però vull dir que no. Vam dir, doncs, hem recuperat el Sant Antoni, organitzem els Reis. No? Els cavalls, tal com més o menys doncs, el tradicional que ha de ser, no? Vam organitzar els Reis. I degut d'això, pues, degut quan havíem fet el Sant Antoni, el que sigui, els matrimonis, el que sigui, els fèiem de la comissió, fèiem un sopar, cap d'un mes o dos, el que sigui. I d'un sopar d'aquests va sortir, al començar, la Fira de Sant Isidre. Entens? Sí, un petit comitè, no? Sí, això mateix. Vam convidar, que tenim convidats l'Andreu Vilà i el Pere Clos, va en aquest sopar, i hi va haver un meu company, el Josep Joya, que tot un plegat es va aixecar i va dir, diu, si algú m'ajuda, m'acompanya, diu, per què no fem la Fira de Sant Isidre? El Pere Clos va agafar l'onda, l'Andreu Vilà també, el que sigui, i van dir, bueno, si ho voleu, doncs nosaltres també formarem part de tot això, i ja hi podem anar-hi, i així es va començar la fira.
Hem vist a la notícia que vostè diu que si pogués tornar a fer-ho, ho faria, i millor. Què canviaria? Sí, no, home, canviar... No es tracta de dir ho faria millor, perquè canviar ho faria millor. Jo em refereixo al plan de dir amb l'experiència de 30 i pico d'anys, no? I de fer totes aquestes coses, doncs... Pues, potser si miraries algunes coses a fer-les millor. Que també depèn de moltes coses, perquè principalment el millorar una cosa, què vol dir? Econòmicament, no? Hi ha d'haver-hi el que hi ha d'haver-hi, perquè si no, no pots millorar. Hi ha d'haver un suport al darrere. Ah, exacte, hi ha d'haver un suport, el que sigui. Sí. I si mira endarrere, amb què, amb quina imatge o amb quin moment es queda de tots aquests anys? Mira, l'imatge que em quedo és d'ara d'uns anys cap aquí, principalment de la fira, perquè és l'estrella, la fira, és una cosa que es va recuperar, una cosa que considero molt maca que s'hagi recuperat, eh? I el que em quedo és dels últims anys cap aquí, pues que veus quan penses com la vam començar, posant una corda d'arbre a arbre i lligant els cavalls en allà, i ara passeges a la fira i veus de la forma que s'ha renovat, tot el que s'ha fet, les instal·lacions, com estan els animals i el que sigui, tot això, junt amb tot l'altre, com aquest any passat que es va recuperar el terreny aquell que havia sigut de la piscina, que es va fer la mostra gastronòmica, que va ser un èxit, que donava gust de mirar, de mirar, perquè va ser una cosa ideal, ideal, no? Pues, quan hi ha moments que estàs sol i estàs mirant i estàs rumiant, és quan dius, sents, no sé, l'alegria d'haver-ho començat. I li anava a preguntar que què li sembla la fira actualment, però ja m'està dient que li sembla estupenda. Home, la fira d'aquest any suposo que serà com any, com cada any, o millor, o s'hauran renovat algunes coses, o el que sigui, suposo. Perquè jo aquest any hi seré a passejar-me. Perquè aquest any podré dir que ho diré de la fira, perquè jo em vaig passar molts anys que jo no veia res de la fira, no veia cap espectacle, eh? Estava allà sentat en una cadira amb un micro, sortejant un cavall, i tots tres dies des de les 10 del matí a les 9 del vespre, i no movia d'allà. La vida, eh? És una altra perspectiva. Exacte, el que sigui. I els altres anys, bueno, i fins ara cap aquí, pues, cuidar-me de tot el que em cuidava, no? Doncs aquest any, amb el meu bastonet, em passejaré per la fira, i si tinc salut, ho diré de la fira. Molt bé, doncs esperem que pugui fer-ho i que la gaudeixi, sí, molt. Gràcies, sí, sí, per acompanyar-nos avui al Cardedeu Informatiu. No, gràcies a vosaltres. I enhorabona per la creu de terme. Gràcies, vida vostra. Gràcies. Nosaltres tornem a fer la mirada, una mirada endarrere. No, segui que ara marxarem. Tornem a posar la mirada endarrere, dèiem, i us parlem de la Fira d'Antiguitats, perquè Cardedeu és conegut per molts esdeveniments, però també per la Fira d'Antiguitats de la nostra vila. Enguany, la Descarregada fa 20 anys i encara que a dia d'avui està molt tocada per la crisi, la Fira és un esdeveniment molt ben consolidat al nostre poble. La Fira d'Antiguitats de Cardedeu fa 20 anys. La idea va néixer el 1995 i es va inspirar en el model de fira francès. Nosaltres ens dedicàvem a fer fires, a vendre, a Barcelona i per tot arreu. I també voltàvem per Anglaterra, a comprar, a França i, bueno, amb amics que també es dediquen a això. I també estava en el gremi de brocanters de Catalunya. Llavors, entre una cosa i l'altra, anar parlant, em va sortir la idea de fer aquí a Cardedeu una fira. Vam fer una... provar-ho, a veure com anava. I, bueno, degut a que ens va venir molta gent de Barcelona, tot arreu, doncs vam pensar que teníem algo interessant entre mans, que era un èxit, i, bueno, fa 20 anys que es fa. La Descarregada s'ha ressentit de la crisi, però una desena d'anys enrere tenia un gran impacte econòmic a la vila. La veritat és una, i són números, i si es fes un estudi, aquests números, doncs, dirien que hi ha molta gent que ha vingut a viure aquí gràcies a conèixer Cardedeu i està vivint, el que passa que no porten un cartell dient que ha sigut gràcies a la fira. I així, doncs, si anéssim buscant els diversos sectors,
L'impacte jo crec que ha sigut a l'economia important i després de cara al nom de Cardedeu també l'hem portat jo crec que arreu de Catalunya i fins i tot ens hem trobat. Un dia recordo anant amb furgoneta per dins d'una fira a Newark, a Anglaterra, que portàvem el rètol de Cardedeu, doncs reconèixer que la fira. Dues dècades de fira no són tasca fàcil. En Josep assegura que la clau de l'èxit és la dedicació. Sobretot el secret és treballar molt. I aquest, no sé si tothom està disposat a fer el mateix, a patir una mica i a treballar. Això potser sí, potser trobaríem un substitut, però ho dubto. Aleshores, bueno, ja veurem què passarà. Nosaltres encara, si no passa res, tenim una mica de corda. Així doncs, caldrà que qui agafi les regnes de la Fira d'Antiguitats treballi molt per poder comptar com a mínim amb 20 anys més de fira. Entesa per Cardedeu, la coalició formada per Iniciativa per Catalunya, Avancem i Moviment d'Esquerres i altres persones independents s'ha retirat del procés electoral del proper 24 de maig, un mes abans de les eleccions i tot i haver seguit tots els passos necessaris per concórrer-hi, l'Assemblea ha decidit dissoldre la candidatura. Durant l'última assemblea d'Entesa per Cardedeu, la candidatura va fer un pas enrere de cara als comicis del 24 de maig. Segons el comunicat emès el dissabte per Entesa per Cardedeu, l'assemblea va valorar que no es donaven les condicions necessàries per garantir l'estabilitat del projecte electoral al llarg dels propers 4 anys. És evident que vam començar tard i, per tant, hem anat molt de pressa i ara darrerament doncs, hem vist que hi havia punts de vista molt diferents i hi havia punts en els que no ens posàvem d'acord. I hem vist que, potser no ara, però conviure amb aquestes diferències podia tensar molt la situació. Llavors, abans de fer realment el pas, abans d'aliar-la, considerat tots plegats que potser era millor frenar, fer un pas enrere i evitar mals majors. És dolorós, és dur, perquè hi havia molta feina, hi havia moltes il·lusions, hi havia moltes expectatives i el projecte en general ens agradava a tots, però creiem que ara com ara és el millor que podem fer. La decisió de retirar-se ja s'ha traslladat a la Junta Electoral per aturar així tots els processos que s'inicien després d'haver-se inscrit com a candidatura. La retirada d'Entesa per Cardedeu del procés electoral suposa que cap dels partits que formava part de la coalició tampoc podrà presentar-se a les eleccions municipals de Cardedeu. És a dir, ni la secció local d'Iniciativa per Catalunya, ni la d'Avancem, ni la de Moviment d'Esquerres seran presents a les eleccions del 24 de maig al nostre poble. A més, en estar tancat ja el procés per inscriure les candidatures, cap de les persones que formava part de la llista d'Entesa per Cardedeu podrà presentar-se amb un altre partit. La decisió de retirar-se ja s'ha traslladat a la Junta Electoral per aturar, així, tots els processos que s'inicien després d'haver-se inscrit com a candidatura. Són 15. Aquest cap de setmana Esquerra Republicana ha presentat les seves llistes de cara als comicis del proper 24 de maig. Enric Oliver lidera una candidatura formada per molts independents. Esquerra Republicana de Catalunya ha presentat el seu equip per les properes eleccions municipals. Es tracta d'una llista formada per 17 candidats i 10 suplents, en total 27 persones, 14 de les quals són independents. Jo dic d'alguna manera, els dic amb ells, que és una llista que fa olor de Cardedeu. Tenim a la llista, tenim geganters de Cardedeu, tenim mestres i professors directius d'escoles i instituts de Cardedeu, tenim jovent de Cardedeu, tenim esportistes de Cardedeu, tenim emprenedors, tenim gent jove, tenim pares i mares de Cardedeu i per tant jo crec que això fa que aquesta transversalitat sigui absoluta. Crec que podem ser capaços d'entendre el que necessita la gent de Cardedeu. En el mateix acte també s'ha explicat el programa electoral de Republicans. El nostre programa que presentem avui està establert en tres eixos fonamentals. Primer, un Cardedeu ben cohesionat, en segon lloc, un Cardedeu essencialment sostenible i també per un Cardedeu obertament emprenedor. I a partir d'aquí desenvolupem totes les nostres idees, que és un programa extens, que s'ha treballat amb molta gent i que creiem que podem combinar els diferents elements perquè cada element és necessari i cada element té que portar les seves coses. En relació amb els pactes postelectorals, els republicans diuen que tot depèn dels resultats i que estan oberts a acords, encara que descarten pactar amb determinades formacions polítiques.
Amb la baixa d'Entesa per Cardedeu, finalment concorreran a les eleccions municipals 5 formacions, una menys que l'any 2011 i el 2007. Ja s'han publicat al butlletí oficial de la província el nom de tots els membres que formaran part de les llistes de només 5 partits. I diem només, ja que fins fa uns mesos el panorama es plantejava una mica més complicat. Amb l'amenaça de la presentació de la candidatura d'Anna Castillo, esveïda el 9 de novembre passat, Cardedeu quedava estabilitzat pel que fa a la presentació de candidatures. Però llavors apareixia el moviment de la Crida per Cardedeu, que pretenia agrupar diverses formacions de l'esquerra sota un mateix paraigua. Finalment, la CUP va decidir mantenir la marca pròpia i no unir-se a aquest moviment. Però el que tampoc ha acabat de consolidar-se a darrera hora ha estat l'Entesa per Cardedeu, format per membres d'Iniciativa i els militants ascendits al PSC. Ara, sota el paraigua, es Avancem i més. Amb la retirada de la candidatura, Iniciativa deixarà de tenir grup al nostre poble, fins ara amb un regidor, ja que no és a temps de presentar una candidatura nova. Al final, doncs, 5 llistes a Cardedeu. Convergència es presenta amb Calamanda Vila repetint per tercera vegada consecutiva com a cap de cartell i amb una llista amb pocs noms nous, només el de l'empresària Míriam Nogueres com a número 2. El PSC no tindrà representació del seu bàndol més sobiranista, el d'Avancem, i es presentarà amb Ramon Hurtado al capdavant i dues persones independents al segon i tercer lloc, Glòria Pascual i Josep Quesada. Montserrat Cots, exalcaldessa i fins ara regidora, deixarà la política al nostre poble i s'ha situat per tancar la llista dels socialistes. Pel que fa a Esquerra, també tindrà un nou líder amb l'advocat Enric Oliver i l'exalcalde i regidor Joan Masferrer com a copilot de la candidatura. En el tercer lloc dels republicans hi ha una dona, Núria Hernández. El Partit Popular es torna a presentar amb el polèmic regidor Jaume Gelada al capdavant, el també actual regidor Román Dalmau i Alberto Castillo l'acompanyant en els primers llocs de la candidatura. El grup que també repeteix candidat és el de Gent pel Canvi, les terceres eleccions municipals en què Jordi Abad presenta candidatura després d'obtenir representació a les eleccions del 2011. El número 2 d'aquesta formació és Raúl Rodelles i el tercer Montserrat Martínez. Finalment, la CUP presenta cara nova, Benet Fuster. Seran els tercers comicis en què la candidatura d'Unitat Popular es presenta al nostre poble i ho farà amb Laia Muñoz al segon lloc i Marta Cordomí, la darrera cap de llista, al tercer lloc. Una de les curiositats de les llistes electorals a Cardedeu és que els germans escenògrafs Castells tanquen dues llistes diferents. Jordi Castells és el número 17 a la candidatura d'Esquerra i Josep Castells el 17 de la CUP. L'AMTU, l'Associació de Municipis per la Mobilitat i el Transport Urbà, ha celebrat la seva 16a Assemblea General a Cardedeu. Aquest organisme engloba més de 70 municipis de l'àrea metropolitana i forma part de l'ATM, l'Autoritat del Transport Metropolità. Divendres al migdia, l'AMTU, l'Associació de Municipis per la Mobilitat i el Transport Urbà, va celebrar el seu comitè executiu i la seva Assemblea General a la Sala de les Columnes de Cardedeu. A les reunions hi van assistir Joan Mora, president de l'entitat i alcalde de Mataró, Josep Maioral, vicepresident de l'AMTU i alcalde de Granollers. Calamanda Vila, alcaldessa de Cardedeu, va aprofitar aquestes reunions per reivindicar millores en infraestructures del municipi. Tres temes dels que no són pas nous, sinó que fa anys que es posem al secretari general de Mobilitat. La carretera Rei Jaume. Calen millores perquè l'asfaltat està molt alt i passen molts cotxes per allà. L'accés als trens. Tots sabem la dificultat d'accedir al tren amb una cadira de rodes i la freqüència dels trens. I no ens cansarem de reclamar això fins que sigui una realitat. En l'Assemblea General de divendres es van valorar diferents estudis realitzats per l'AMTU i la Diputació de Barcelona i s'hi va fer el seguiment dels pactes que té l'associació amb la Generalitat entorn al transport urbà. Dimarts passat, a les 12 del migdia, es va convocar un minut de silenci davant l'Ajuntament pels tràgics fets de dilluns a l'Institut Joan Fuster de Barcelona. A més, la senyera va onejar tot el dia a mig pal, en senyal de dol. Als instituts, els alumnes es van concentrar també als patis com a mostra de rebuig pels fets de Barcelona. Una hora abans, a les 11 del matí, les escoles també van fer un minut de silenci. Les convocatòries es van fer de manera coordinada a tot el país. L'Associació de Veïns del Centre de la Vila ha organitzat un cop més el recital de poesia i música memorial Andreu Cruixent. Aquest 2015 el recital celebra els seus 20 anys.
ho estan esperant... Un any més, el CQK ha acollit el recital de poesia i música de Cardedeu, Memorial Andreu Cruixent. Aquesta ha estat la seva 20a edició i la 15a que es dedica a la memòria del cardedeuenc Andreu Cruixent després de la seva tràgica mort. Un rere altre, els rapsodes locals han pujat a l'escenari per oferir els seus versos als assistents. Planeará mi voz susurrándote al oído. Vete en paz, Albert, que los que aquí quedan conservan lo mejor de ti. Entre aromas, colores y primaveras nuevas. I esgarrat vall d'ocellada de vida. Es fa brunyir de l'ombra. Ya no juega la tropa, ni tira llenas al río, ni se destroza la ropa subiendo sacos el mío. En consciència, m'escolto, et trobo i et sento, en el silenci. La sala està bastant plena, vull dir, per ser música i poesia, que és un públic doncs, més reduït, estem contents, hi ha molta gent, i la veritat doncs, és que els poetes hi disfruten molt, tots són poetes de Cardedeu que esperen aquesta diada amb molta il·lusió i bueno, que val la pena organitzar-ho perquè veus que hi disfruten i s'ho passen bé, doncs ja està bé. Aquest any, el recital ha comptat també amb la col·laboració de l'artista Tota Blues i del cor de l'escola Viu la Música. I així ven, tot el que pugui anar al camí. El dijous 16 i el divendres 17 d'aquest mes, l'Institut del Suí va celebrar la seva 5a cantata, Elementum. Com els altres anys, l'espectacle ha estat creat pels alumnes de les optatives de música i plàstica i ha comptat amb la participació de més de 200 estudiants de diferents cursos. Terra, foc, aigua i aire. Aquests han estat els protagonistes de la 5a cantata de l'Institut del Suí. Elementum ha nascut de la mà d'un grup d'alumnes de quart d'ESO que ha creat l'espectacle a partir de les cançons compostes per l'educadora Laia Letosa i sota la direcció artística de les professores de música i plàstica Cira Ballot i Judit Gil. Podríem parlar quasi de poesia visual, no? Ha tingut molta importància i ha ajudat, no, a explicar la història. Més de 200 alumnes de tots els cursos han participat activament en la cantata, cantant, tocant instruments, actuant o construint l'escenografia. I és que la potència d'aquest projecte artístic i educatiu rau en l'enorme implicació de l'alumnat, una experiència única per a la majoria d'ells. Jo penso que és una oportunitat brutal i jo com a alumna estic supercontenta. És èpic. No hi ha una altra paraula que li vagi més bé. A més, cal destacar que l'espectacle s'ha presentat amb èxit als alumnes de 6è de totes les escoles de Cardedeu i a la gent gran del poble. Doncs que també a través d'aquesta cantata nosaltres ens hem pogut expressar, hem fet a la nostra mida doncs això, art, i que l'art ens fa lliures i que animo a tothom doncs, que visqui aquesta llibertat. Elementum ha destacat per la seva excel·lència creativa, poètica, visual i musical. Dijous passat va ser la Diada de Sant Jordi, dia de llibres i roses. Durant tota la jornada, al centre de la vila, les parades van estar en plena efervescència. No parar de gent. Així podríem definir la Diada de Sant Jordi aquest dimecres al centre de Cardedeu. Les parades al carrer dels llibreters i floristes han estat un continu de persones que s'hi han acostat per fer-se amb els seus llibres i roses. Els llibreters valoren molt positivament la jornada. D'infantils s'està venent molt els de la Frozen, I després tot el que és el Ken Follen, tot això s'ha venut molt. Aquest any jo et diria que amb allò de la loteria, saps, que està molt repartit, doncs que ho hem repartit molt per tots els títols i que no, jo no et diria que hi ha un títol dels més venuts. A nivell de títols locals estem molt contents perquè s'han venut tots molt bé i ja et dic, tant el de Lletra Ferides com els de poesia i com aquell tan especial de l'Ares i de l'Alba, doncs han funcionat molt bé aquí els a nivell local. Les cardedeuenques Ares Molins i Alba Dalmau, autores del llibre Estrena, estaven a la plaça de l'Església firmant exemplars.
aquest llibre és, ens vam inspirar una mica amb el tema del cinema mut, perquè el cinema mut eren fotogrames, eren fotografies en successió, i a més hi havia un petit text que era sobre la pantalla blanc i la pantalla negra, i a més al final vam comptar amb la col·laboració d'un pianista, no? Sí. Nosaltres el que vam intentar és explicar una història molt senzilla d'aquestes, de tothom se sap, de la història universal d'un noi coneix una noia, s'enamoren, es casen i llavors entra un amant i una mica desequilibra aquesta mena de panorama tan estructurat. Al carrer, pocs eren els que encara no havien rebut una rosa o un llibre. Ell ha regalat una a la meva mare i jo ara aniré a regalar una a la meva àvia. Què te'l dic? El de la Dolores Redondo o frena a la de Tempestat? Quatre roses. Quatre roses, sí. Per qui? Una pel meu pare, una altra per la meva filla petita, la gran, i la meva dona. La veritat, no tenia pensat comprar res. M'encanta el dia de Sant Jordi anar a les paradetes i anar mirant. Anar mirant una mica el que hi ha, llegir la sinopsi i decidir. I encara estic aquí? Dues. Qui te les ha regalat? La meva parella i el meu fill. Bé, els estic comprant ara i n'he de regalar un, dos, tres, quatre, cinc, sis. A qui li vols regalar? A la meva dona. A la teva dona? Clar. Molt bé. Cada any ja, si no malament. Va malament. Tens pensat quin llibre vols regalar? No, encara no tinc pensat, m'he d'inspirar. Però sí, me n'han regalat una ja, sí. Sí? Sí. I vostè ha regalat algun llibre? També, sí. Sí? Sí. Quin llibre? Espera, com se diu el llibre que t'he regalat? Un llibre que t'hagin regalat? No, però ara no. Encara no? Encara no. Has regalat algun llibre avui? Sí, a la meva parella, al meu germà i a la meva neboda. Ens pots dir algun títol? El del Ferran Torrent, el del Xavier Bosch i un d'un drac per la neboda, que és petita. T'ho ensenyo. Jo fui a EGB. Molt bé, i per què és aquest llibre? Bueno, perquè és l'època de la quan jo anava a l'escola i mira, el meu marit li ha fet gràcia regalar-m'ho. A més de la rosa i el llibre com a protagonistes de la jornada, s'han organitzat també altres activitats. La Carme Cinca ha estat la guanyadora del concurs de microrelats organitzat per la biblioteca, on hi han participat 25 autors diferents. A la lliça de les golfes. Havia sentit els homes parlar de les aventures de la crua guerra. A la plaça Sant Corneli, Albert Martín presentava el llibre Rebels amb causa. També a la mateixa plaça, un taller pels més petits els ajudava a fer volar la seva imaginació convertint-los en dracs. I encara a la plaça Anselm Clavé, una sardana ajuntava a tots els presents al ritme del grup musical Vas i Vents. Doncs per recordar una mica més la Diada de Sant Jordi, què millor que fer-ho amb imatges? Estem molt contents és perquè hi ha llibres locals que també pensem que seran dels més venuts, com és la Lletra Ferides de l'Assumpta Montellà. I aquí tenim també els nostres llibres locals, que a nivell local, per exemple, el llibre dels Castells Planes també l'estem venent molt, i la poesia de la Núria Cujolàs, la Núria Mira amb els mots, amb el seu Bé de Bés o el Tu. I estem molt contents perquè la gent reconegui la feina de la gent del nostre poble, vaja. Cada vegada hi ha més gent que busca més autors catalans, que han sortit més editorials més petites, com l'altre, com Periscopi o així, que fan coses molt cuidades, el que passa que les grans una mica se'ls mengen, però cada vegada hi ha coses més interessants petitonetes, editorials petites, però encara els més venuts són els de les editorials importants. Sí. Pensar en la gent en fer un producte únic i exclusivament de Cardedeu, com eren aquests packs de 100% Cardedeu. Aleshores, els packs consten de productes. En aquest cas és els borregos, que ens defineixen com a cardedeuencs, la cervesa Sant Jordi, que és feta a Cardedeu, que és boníssima, i que a més és de Sant Jordi, i un llibre, i acompanyem d'un llibre d'autors locals. La rosa més demanada jo crec que és la rosa amb personalitat, diferent, perquè la dona no es queixi i no vegi sempre la rosa de plàstic. I aquesta és la que més ens estan demanant aquest any. La gent a partir de 30 anys demana una rosa currada. Bueno, sí, el meu marit me n'ha regalat dues. Una per ell i una pel meu fill. Perquè el meu fill m'imagino que en tindrà una altra, però per si de cas ja la tinc.
molta gent, molt, molt animat i molt bé. El temps s'ha acompanyat molt i perfecte, estic molt contenta. A mi és un dia que m'agrada molt. M'agrada molt la celebració, la trobo molt nostra i m'agrada molt la celebració. Més que Sant Valentí i totes aquestes coses. Bueno, sí, es nuestro primer año que estamos aquí disfrutando del día de Sant Jordi. Por ahora va todo muy bien, estamos disfrutando. Lo más duro ya pasó, que sería lo de montar, pero bueno. Ahora toca disfrutar y nada, seguir aprendiendo. Com una festa, sí, sí, doncs, sí, molt bé. Sí, no? Sí, molt sí, maco, sí, per sí. Mi és un dels principals dies de l'any, a part que el meu fill també se'n diu Jordi, per tant, ho celebrem, bueno, moltíssim. Però sí, és un dia fantàstic per passejar, per veure l'animació dels carrers i que sembla que tota la gent està contenta i això és, avui en dia, difícil de veure. Per tant, molt bé el dia. Normalment sempre es fa un acord entre forces polítiques. Ho fem o no ho fem per Sant Jordi? Perquè tothom tingui les mateixes oportunitats. I avui tenim l'estand per donar a conèixer aquest equip nou amb nous valors que hem fet per aquestes eleccions municipals que ens venen just d'aquí un mes. Estem repartint punts de llibre, donant-nos a conèixer tant el candidat com la candidatura, i amb el punt de llibre hi trobaran una foto de Cardedeu, una fotografia, i més a més el dia que fem la presentació del programa i de la candidatura. Doncs això, tenim tot de llibres doncs, que creiem que pel seu contingut social doncs, tenen prou interès, a part de llibres infantils, etc. I llavors també doncs, donar a conèixer doncs, a nivell de campanya doncs, una mica el projecte de la CUP, qui som, etc. Òmnium Cultural aquí a Cardedeu fa relativament poc que hi som i hem cregut que era un dia important per la nostra cultura i la nostra llengua i pel país i per tant doncs, que és bo mostrar aquí doncs, els llibres del Premi Sant Jordi que Òmnium dona, poder donar punts de llibre, poder estar aquí al poble presents. Som aquí i donem suport a aquesta festa de tot el poble. L'assemblea, després d'un temps d'una certa, per lo menos que des del punt de vista públic no tenia una visió efectiva, doncs des de fa un temps estem tornant a treballar i avui és un dia molt especial per tornar-nos doncs, a visualitzar. L'actual campió del món de MotoGP, Marc Márquez, va competir divendres al circuit de karts de Cardedeu. En aquesta ocasió va fer pro conduint una pit bike. De fet, dos dies després va ser operat de la mà esquerra per una lesió. Aquest divendres, el circuit de karts de Cardedeu ha rebut una grata visita. Marc i Àlex Márquez, els dos germans pilots de motos, han estat durant tot el dia posant a prova la seva destresa. Lluny de les cilindrades a les que estan acostumats en els grans premis, durant aquesta jornada ho han fet a sobre de pit bikes, les petites motos normalment utilitzades per moure's pels boxes en les competicions. La visita dels dos germans formava part d'un compromís amb els seus patrocinadors. El primer premi Lotus Marc Márquez permetia als guanyadors d'un concurs competir contra l'actual campió del món de MotoGP. Sí, bueno, avui estem aquí a Cardedeu fent un event de Lotus, on bueno, amb els clients pues, fent voltes amb les motos, organitzen un petit gran premi amb entrenaments i cursa i bueno, també ens estem divertint, que això és l'important damunt d'una moto i bueno, entrenem poc aquí, però sí que l'important és que ens ho passem bé i que els clients també tenen l'oportunitat de rodar amb nosaltres. Durant tot el dia han estat molts els aficionats que s'han acostat al circuit per poder-se fotografiar amb els germans de Cervera. Entrem ja a la recta final del Cardedeu Informatiu, fent abans, però, un cop d'ull a les notícies més destacades d'aquest dilluns 27 d'abril. Els germans escenògrafs Josep i Jordi Castells i un dels impulsors de la Fira de Sant Isidre, Tomàs Elias, reben la màxima distinció de Cardedeu, la Creu de Terme. Un ple extraordinari omple la sala de les columnes en un emocionant acte per homenatjar aquests tres cardedeuencs.
Entesa per Cardedeu retira la seva candidatura a les eleccions municipals. La formació argumenta que no ha pogut cohesionar el seu projecte, que implicava els grups d'Iniciativa Verds, Avancem i Més, i Benjamí Tous, finalment, no serà alcaldable. Amb aquesta baixa, Cardedeu tindrà només 6 llistes per formar el nou Ajuntament, una llista menys que les que va tenir el 2011 i el 2007. L'Associació de Veïns del Centre ret homenatge a Andreu Pruixent en el 15è Memorial de Poesia. L'acte d'homenatge al cardedeuenc, vinculat a entitats culturals com l'ATAC, omple el centre cultural com cada any després de Sant Jordi. Els germans Marc i Àlex Márquez passen un dia de curses al kàrting de Cardedeu per fer-hi una promoció. El diumenge, el gran dels germans es va fracturar un dit mentre corria i va ser operat d'urgència per poder seguir competint. Ara sí, posem el punt i final a l'informatiu d'avui. Us deixem a continuació amb un nou capítol de Batalletes, dedicat avui a l'actor Carles Canut. Bona nit. Fins aviat.